els tornejants tenim per tradició el que ix a una processó entra a la mateixa processó, no hi ha recanvi ni n'hi ha possibilitat, tampoc la volem. No sé, està una mescla, n'hi ha de tot. En la processó, com sabem, es pot estar d'una manera ritual, si vols, o religiosa, doncs hi ha que sí, hi ha que no, hi ha que també és un poc de repte físic, perquè la preparació és prou intensa, estar les 6 o 8 hores que puga durar la processó llarga votant sense parar és un repte físic notable. Per això també agraïm l'estar contínuament beguent, perquè beguent, clar, per supost, en absolut res d'alcohol, sinó begudes que ens permetissin estar dansant i suant tot el rato, que és el que estem, en aquest tratge. És un repte físic, és un repte de destrea també, de poder aguantar fins al final intentant que siga la mateixa durea o la mateixa plasticitat, intentar-ho fins al final, és dir, poder arribar a la plaça a les tantes del matí, a les 2 o a l'hora que entra la Mare de Déu, votant igual que el primer vot, és la part més substanciosa o més bona que cada un, si un li fica ja el seu afecte religiós, bé, i si no, li fica el seu afecte costumista. Faria que no poguera estar d'abans, perquè en tot cas poguera ser que es pareguera a la dansa de Morella, en les incorporacions d'Esblai, Querol i del retor que estava entonces, però tampoc és tan igual. Jo sostinc que la dansa ha tingut una evolució diversa, però no n'hi ha res. És a dir, que escrit 1830 fa pensar tot que poguera ser des de 1747.